necessitat hipocondriaca de trobar el meu home ideal. Seria bo que fos ecologista, hinduista i espiritual. Com que sóc una mica complicada, si fos psiquiatre estaria bé. Doctorat en sexologia per trobar-me el meu punto G. Ha de ser gentil i adulador, agradar-li la ciència-ficció, la meditació transcendental i els exercicis culturals. No ha de parlar sempre o ser avorrit, vull espatlles amples i força pit, educat i amb mans de seda. No el vull ric però que tingui alguna perla, que sigui fort i carinyós, que no faci com si jo no hi fos, que li agradi cantar amb humor, que sàpiga cuinar, per favor. Ha de ser romàntic i fraternal, no seguir les modes, personal, no amagar el cap quan li fa mal. Aquest és el meu home ideal. Tinc necessitat hipocondriaca, claustrofòbia amb hipertensió, la psicosis i les meves fòbies ja em comencen a donar el llautó, ja em comencen a donar el llautó, ja em comencen a donar el llautó.